Senyores i senyors, amb tots vosaltres, Estrella Fuertes. Hola, què tal? La temporada alta d'Arts Escèniques està donant el tret de sortida en un any tan difícil. Hem seguit en aquest programa les reclamacions del sector cultural amb grans figures de la dramaturgia i la interpretació i fa pocs dies aixecàvem el teló també en aquest espai, acompanyant així l'empresariat teatral de Catalunya i la gent del teatre i les arts escèniques. Vivíem la gala amb la Sílvia Abril, el Mac Pop, una gala que premiava la sala gironina La Planeta com la millor de Catalunya. I és que Girona és aquests dies epicentre cultural i on neix un festival al temporada alta que ha creuat fronteres internacionals i ara, en aquesta 29a edició, lluny d'elements i de por, el que fa és innovar, es llença i creua probablement la principal frontera dels darrers temps en aquest àmbit de la cultura, la del teatre presencial, per endinsar-se en un univers digital fins ara desconegut. La clau de l'èxit. Avui tinc el gust de saludar el director de Temporada Alta, Salvador Sunyer. Quant de temps? Com anem? Podríem anar més bé, però no ens queixem. Estem a punt de començar i bé. Bé, de queixar-se, tot el contrari. El que heu fet és crear un festival atípic i absolutament innovador, que també s'assegura una mica a continuar si la cosa es pinta malament, no? Sí, vist el panorama hi havia dues opcions. La que semblava primer més racional, que és dir, escolta, per un any no fem el festival i no passa res. Ho vam pensar en algun moment, sí? Però llavors vam dir no, de cap manera, farem temporada alta sí o sí. Però amb la situació en què estem vam dir hem de garantir que passi el que passi puguem fer el festival i les obres, o almenys algunes obres es puguin fer, i per això és un festival, diguem-ne, amb dos braços, o amb dues àrees. L'una, la normal, la que tenen els festivals de teatre, que és la presencial, que és un festival amb 70 espectacles que es faran a tots els espais, La Planeta, la sala molt ben premiada, per cert, sí, entre d'altres, i llavors l'altra branca, que aquesta és la nova, que és la que en diem temporada d'alta distància, que és una part de festival que es podrà veure des de casa o des d'altres llocs. Doncs feta aquesta magnífica introducció, anem una mica a pams i aprofundim en la rara, la que no és normal. Després continuem amb la presencial, perquè aquí també hi ha una part híbrida, I aquesta primera experiència híbrida, podríem dir, o que combinarà una i altra, és Bubetoia, espectacle inaugural amb un quartet pel que fa a l'autoria, liderat i dirigit per Julio Manrique, que es podrà veure també des de casa. Com serà aquest espectacle i quines opcions tindrà l'espectador i l'espectador? Com s'ho podrà organitzar, això? Això és un espectacle que només es farà aquí a Girona. És l'espectacle inaugural, encara que van fent en Julio Manrique. És a dir, fes un espectacle que parli una mica del que passa, però que com que no sabem què passarà en aquest moment, això ho varen fer ja fa molts mesos, l'encàrrec, doncs, encara que ens tanquessin els teatres, es pugui veure des de casa. I aleshores el que ha fet és un espectacle que se'n diu Bubetoia, la necessitat d'orilla, que és una mica sobre això, sobre el que ens passa en un moment en què, en aquest cas, el teatre està prohibit. Aquesta és la ficció amb la qual es basa l'espectacle. El teatre, que és una illa com tota la cultura que tots necessitem per respirar una mica i marxar de la vida quotidiana, doncs està prohibit i uns actors es troben en un teatre abandonat i en allà ells intenten fer reviure això a partir de la tempesta de Shakespeare. Això és l'espectacle, el tema de l'espectacle, el com. Els que ho vegin en presencial ho veuran en allà, hi ha evidentment càmeres i pantalles també grans, però aquest mateix espectacle es podrà veure des de casa i no serà retransmetre simplement el que hi ha en el Teatre Municipal de Girona, no és una obra de teatre gravada, sinó que serà en realització, diguem-ne, com de televisió. Per tant, el que estarà a casa veurà una versió una mica diferent del que veurà el que serà en el teatre. I això és molt senzill. Aquí sí, a diferència del Teatre Municipal, les entrades són il·limitades, per tant, simplement pots comprar una entrada de Bubetoia a distància, són molt barates aquestes, esclar, i veure-ho des de casa. Doncs em respons, Salvador, a la pregunta que et volia fer, però em vull ficar amb això perquè m'apassiona. Estic intrigadíssima i no em penso perdre l'espectacle inaugural de com serà aquesta realització. I això què és? És teatre audiovisual? És televisió?
La gent que estigui a casa veient aquest espectacle, a preus evidentment diferents, què veuran? Una realització en format d'una cinema, d'una sèrie televisiva, o serà més aviat com el futbol? Ni és una retransmissió com el futbol, no serà, ni és una pel·lícula, ni serà una pel·lícula, ni serà una sèrie, al revés. És a dir, té una estètica, pensem que amb la ficció d'aquesta obra això passa en un teatre, diguem-ne, buit i abandonat. Per tant, una estètica cutre, per entendre'ns, el que tindrà és una visió diferent d'una cosa que és el teatre. Si serà de dir teatre o no, això no ho sé, més bastant igual. El que es tracta és que els llenguatges i els formats van canviant i aquest any el que fem en temporada d'alta distància no és descobrir quins seran els grans formats del futur, sinó fer proves simplement per veure què passa canviant una mica els formats. És un procés creatiu d'innovació en el que els descobriments s'aniran aconseguint pel camí, pel procés, no? Sí, i que moltes coses no sortiran bé, segur, i d'altres sortiran millor, però això és el que passa i ha passat sempre, no solament amb les arts, sinó amb tot a la vida. Quan es proven coses noves, la majoria no surten i algunes sí. La idea és aquesta. Dins aquest programa paral·lel, insisteixo, perquè després hi ha el teatre presencial, que si la pandèmia ho permet es farà i es podrà anar al teatre, efectivament, als diferents teatres, però dins d'aquesta rama paral·lela, que és el teatre a distància, hi ha els nous formats. Com seran? Els nous formats és per aquesta part de temporada d'alta distància, la part del festival, diguem-ne, per veure des de casa o des de fora dels teatres, ja ho he dit, és provar formats. Aleshores n'hi ha de molt diferents. Hi haurà des de En mis manos, o jo vaig tenir un caient, que és agafar uns textos teatrals i fer-los a cavall entre el que és teatre i el que és cinema, amb unes coses bàsiques del teatre, i és que l'escenari és un sol, canvia una mica l'escena, però l'espai és un sol, i l'essència és l'actor, l'actriu, no hi ha grans històries ni d'il·luminació ni de res, però expliquen una història així. Aquest és un format, diguem-ne, més normal. D'altres, n'hi ha un altre, per exemple, audioguia per a supermercats en temps de pandèmia, de Cabo San Roque. Això és mòbil. És a dir, amb això només es podrà fer mentre hi hagi la pandèmia i anem amb màscara tots. Tu et baixaràs l'espectacle en el mòbil, has d'anar a un supermercat, això sempre només es pot veure en un supermercat, i com que la història és una història de suspens, diguem-ne, d'intriga, ha d'estar en un supermercat com són tots, amb gent amb màscares, etc. I el telèfon t'irà dient què has de fer, on has d'anar del supermercat, què passa a cada lloc, etc. I sempre un supermercat, Ha de ser un supermercat perquè allò et dirà vés a la zona de la llet i allà sentiràs el que sents, perquè aquests són músics a més, i hi ha la part important de l'espectacle, aquest és el so, o et dirà vés a la zona de iogurts, o et dirà vés a la zona, jo què sé, de pasta. Per tant, ha de ser això, serà en un supermercat. Un altre exemple diferent de format, el de Poeta de Guàrdia. Sí. Versos per telèfon, eh? Aquest és gratuït, a més. És a dir, tu diràs el tema que t'interessa, l'amor, la mort, és igual a les bicicletes, i un dia i una hora. I aquell dia i aquesta hora et trucarà un actor o una actriu i et llegirà una sèrie de poemes relacionats amb aquest tema. Això ho pots fer per tu, o pots fer-ho com un regal a una altra persona. Però això és magnífic. Poeta de Guàrdia versus telefònics amb cita prèvia, això és important. Exacte. Cita prèvia a la web de temporada alta, que sí? Després és així. Ho recordarem i a més la il·lustrarem amb l'adreça de la pàgina web perquè tothom hi pugui accedir i consumir aquesta variadíssima oferta cultural a distància. Algun indicador ja de si hi haurà peticions d'aquest Poeta de Guàrdia o altres formats? De tot el que hem començat, tot just s'ha anunciat ara, de fet de tot ja n'hi ha. També dels Zooms que fem, els espectacles Zoom que també es faran i d'altres d'aquests formats que n'hi ha uns quants de diferents. Sí, avancem una mica més, cites a cegues, amb actrius i actors i per només una persona espectadora a través de Zoom. Això ho ha muntat en Cuellar, això és una mica, per dir-ho així, seguint el model, per entendre's, de Tinder. És a dir, tu tens una cita a cegues amb una persona. L'únic que decideixes és si és home o dona. No pots triar res més que això. I tu, un dia i a una hora concret, per Zoom, se't connectarà i durant mitja hora, o 3 quarts, depèn, tindràs una cita a cegues amb aquest actor o aquesta actriu i
ell, l'actor, l'actriu, és el que portarà la relació amb tu aquell dia. Això són només dos, tu i ell. En aquest contingut, aquest Cites cegues, què es busca? Què busquen els creadors? En aquest cas, els actors i les actrius estan creant una situació teatral en temps real? Una situació teatral a partir d'una cosa real, que és la relació amb una persona a la qual no coneixes. Interessantíssim, jo estic desitjant, em sembla que m'hi apuntaré a les Cites cegues, Salvador. Bé, amb aquest contingut tan absolutament arriscat, perquè no s'ha provat mai, quina perspectiva i quines expectatives tens com a director d'aquest festival? El que tenim bàsicament és curiositat i veure què passa, sobretot què passa amb cada format i quins formats a la llarga tindrà sentit de continuar explorant i quins direm no, això potser no ha funcionat i potser això no és un format que hagi de funcionar. Per tant, bàsicament el que tenim és curiositat i no ens fa cap por, diguem-ne, d'equivocar-nos. N'hi ha un altre, per exemple, aquest és en anglès, però s'ha de saber anglès, que és d'una companyia anglesa, Forces Entertainment, d'Anti Mitchells, que farà les obres completes de Shakespeare. Cada dia en faran dos. Però les faran d'una manera curiosa. Uns actors de la companyia, sempre sols, són a casa seva i amb els objectes que tenen a casa seva representarà un sol actor una obra, que pot ser el Macbeth, el Hamlet o la que vulguis. I cada dia n'hi haurà dues o tres. A més, això també és gratuït i es podrà veure gratuïtament cada dia. Bé, aquests són alguns, però hi ha molt més formats, Hem de parlar de la part presencial i també amb la possibilitat de distància no hem d'oblidar aquestes 7 funcions del torneig de dramatúrgia que arriba a la 10ª edició i que es fa precisament en aquesta tan estimada sala i premiada Sala La Planeta. 10ª edició del torneig. Ja fa 10 anys. Sí, senyor. 8 anys. Avui autors per any ja són 80. Que n'hauran estat i això mai no s'havia fet. Sempre s'havia fet presencial, aquest any ho farem presencial, però com que només hi cap la meitat de la gent, molta gent quedava fora, i ho farem també amb streaming. Això serà simplement amb streaming. I a la distància hi ha un altre apartat que nosaltres creiem que té molt d'interès, que és l'encatàleg. Sí. L'encatàleg és un apartat en el qual hi haurà una trentena de grans obres internacionals, ja que no podem portar gaire teatre internacional dels grans noms del teatre contemporani, Rimini Protocol, Pipo del Bono, Alain Platel, per dir-ne alguns, la Royal Shakespeare, Corsonoves, Guy Cassier, l'Angelica Lidl, Need Company, Castorf, etc. I aquests, aquí el que farem és que la gent que entra en catàleg, per entrar en catàleg només s'han de pagar 3 euros i es poden veure totes, i a més aquests 3 euros van per l'Associació d'Actors i Directors de Catalunya. Exacte. Aquí podràs anar veient aquestes obres quan vulguis. Una cosa només és que seran en versió original. N'hi ha també, evidentment, en castellà, i algunes de catalanes ben conegudes. Per exemple, hi haurà el Maricel, per dir-ne una. O hi haurà d'autors catalans, el 2666 ve de directors catalans d'en Rigola, o, per exemple, també el Público d'en Pasqual. Bé, aquestes, diguem-ne, és un apartat que jo crec que té aquest any especial interès, sobretot perquè com que no podrem tenir tant internacional, és a dir, tenim d'espectacles internacionals a 10 països diferents, però no els que hi havia l'any passat, que eren 20 i pico, doncs vam dir, bé, el que podem tenir són gravacions perquè la gent pugui veure des de casa d'una vintena dels grans noms, Castellucci, etc. Anem ara a la part presencial. Una 70ena d'espectacles aquest any es podran veure als teatres, que és el més destacable, i per començar, l'espectacle inaugural Bovetoia, la necessitat d'una illa, només 2 dies i només a Girona. Sí, aquest espectacle només es veurà aquests 2 dies a Girona i més no es farà enlloc més. Simplement és un espectacle que el veus així o el podràs veure siguis on siguis des de la part, diguem-ne, de distància, perquè es podrà veure, com hem comentat abans, a distància. Altres peces teatrals que no ens hem de perdre, que podrem tenir a Pau Miró i Sílvia Munt, per exemple, que tornen, que es va quedar interrompuda, aquesta obra. Sí, Eva Contreva havia d'entrar al Romea. Ben bé, pocs dies després de començar la pandèmia, va quedar el teatre tancat fins ara i ara s'ha recuperat i ara fa una mica de la gira que pot, esclar. Tenim previst també entrevistar Pau Miró, que sempre és molt benvingut en aquest programa i a més és un dels dramaturgs i director que ens agrada molt també seguir-li la pista, que diem. I no ens podem oblidar del Guillem Albà, que també arribarà la primera setmana, els primers dies de temporada alta. Sí, amb
Sí? l'espectacle Haleio, que en diu ell, que és Sí. una espècie de Marabunta 2, un espectacle gamberro, divertit, per passar-s'ho bé, que s'estrenarà aquí. Esclar, aquest any a temporada alta hi ha un problema, bueno, no és un problema, és una cosa que passa, que quasi tots són estrenes. Per què? Perquè hi ha les estrenes pròpies del festival i llavors hi ha totes les que no s'han pogut estrenar durant 5 o 6 mesos des del grec, moltes que es havien d'estrenar al grec i no es va poder, fins a d'altres que es havien d'estrenar però no es van poder estrenar perquè els teatres eren tancats. Aquesta n'és una, la Marabunta de l'Albà. Per tant, un festival d'estrenes important per diverses raons. I també tindrem un dels premiats als Premis ADETCA de Teatre de Catalunya, de la Ruta 40, Sí, els subornats. Ruta 40 estrenaran també al començament, Subornats, que és un text de la Lluïsa Coniller, Sí. un repartiment molt bo, la veritat, i dirigit per la Lourdes Barba. Això ja no és com l'Albà, i és un altre to, és un tipus de teatre, que és el de la Lluïsa Coniller, una de les grans autores que tenim al nostre país, vull dir Catalunya, però que ha tingut el Premi Nacional, per exemple, de literatura dramàtica, és una gran autora, i això s'estrenarà aquí i llavors farà temporada a la Sala Vicky de Barcelona. I a temporada alta aquest any torna una gran actriu. Un dels espectacles que promet és el de Carmen Machi, que també la tindrem aquí, a temporada alta. Exacte, a la Machi vindrà amb un espectacle, Prostitució, que és sobre Sí. el món de la prostitució, precisament, que són 3 actrius, 3 extraordinàries actrius. Jo és dels espectacles que he vist en què he vist un duel, diguem-ne, entre 3 persones a l'escenari més brutal. És una lliçó del que és el teatre sobre un tema que és el de la prostitució. Per tant, no és tant que expliquin una història, sinó sobre aquest tema, però és una lliçó, és un espectacle, ja et dic ara que tothom acabarà dret, això segur. S'haurà de veure. Prostitució, un espectacle de teatre documental d'Andrés Lima basat en una investigació sobre la prostitució i les raons per les que es paga i es cobra per sexe a un festival variat. Aquest temporada alta marcat per les estrenes i per la diversitat. Hi ha una mica de tot. Esclar, a cada persona li agrada un tipus de teatre diferent. Sí. Hi ha qui li agrada la comèdia, per exemple, qui li agrada la comèdia, doncs s'hi estrenarà 53 diumenges, que és una obra nova d'en Cesc Gai, amb en Pere Arquilloé de protagonista. Aquesta és una comèdia que s'estrenarà aquí i després irà a Barcelona a fer temporada. O qui li agrada el musical, hi ha el T'estimo si he begut, que és a Degoll de Gom i companyia, i té de teatre, que és un espectacle que havia de fer temporada a Barcelona, no la va poder fer i la farà després de les funcions d'aquí a Girona, per dir un to de teatre potser més divertit i amable. Qui vol un teatre internacional, doncs a mi em fa una especialíssima il·lusió el Molly Bloom, de la Viviane de Munk, que és potser una de les millors actrius en aquest moment europees de teatre, potser la millor, segurament, que és un espectacle que encara s'ha d'estrenar, però que farà aquí, que té una curiositat. El Molly Bloom, que és un capítol de l'Ulisses de Joyce, doncs en principi no se t'acudiria mai que és una persona de més de 70 anys, i en canvi ho fa ella, però la Viviane, que ja va estar a temporada alta amb la Cambra d'Isabel fa uns anys, fa 2 anys, vaja, doncs que era la protagonista ja, doncs a mi és una de les coses que em fan més il·lusió. O hi ha un altre tot també així més dur, una galàxia de luciérnagas semblant a l'Arcón, que de les actrius d'aquest nostre país, més joves, jo crec que és de les que està cridada a ser una de les grans estrelles. Anna Alarcón, que l'hem tingut a la clau de l'èxit i esperem tornar a parlar amb ella els pròxims dies. Un festival que no oblida els grans noms de la música amb un gènere impossible, així li diuen al títol Farsa, Sílvia Pérez Cruz i Farsa Circus Band. Com serà aquest espectacle a l'Auditori de Girona? De fet, la idea aquest any, en principi, el projecte era que la Sílvia Pérez Cruz fes un espectacle barreja entre teatre i música que havia de coproduir entre el grec i temporada alta. Pel que va passar no va poder ser i aleshores ella va dir a mi m'agradaria fer 2 concerts diferents i farà un concert al Teatre Municipal de Girona, ella sola, amb guitarra, sola, i un altre concert a l'Auditori, aquí sí amb tota la seva banda. Per tant, tindrem l'opció de veure-la 2 vegades en aquest festival temporada alta. Exacte. Que sempre és un gust, veure-la, escoltar i sentir la Sílvia Pérez Cruz, perquè és una artista enorme, que va creixent, no sé on arribarà, un dia se'ns escaparà del sostre, de tant que va creixent aquesta gran artista que tenim la sort de Palafrugell, de l'Empordà, magnífica, sí. Doncs Salvador Sunyer,
Jo tinc una curiositat. 29 anys de festival, que es diu ràpid, Un any de dolor, perquè és veritat, perquè no podem oblidar, i el que ens queda, esperem que sigui el mínim possible de dolor, però estem en una situació que no sabem cap a on, per on sortirà. En aquest moment, què és el que més et preocupa, t'inquieta, de la situació que estem vivint, ja no del festival, sinó pel sector de la cultura també, perquè aquests dies en les entrevistes hem pogut indagar també en el sentit de la gent, de les arts escèniques, que és un sector molt tocat per la situació tan complexa, de treball tan diferent, i que ha estat fent alarmes vermelles, mobilitzacions. Salvador Sunyer, com ho veus? Com veus el panorama des de la teva mirada personal? A veure, sobre la salut en general poca cosa puc dir que no hagi dit tothom. Sobre com afecta tot això al món, a la cultura i al món escènic, en el sentit ampli, la música, el teatre, la dansa, és evident, ha servit sobretot per una cosa, jo crec, per ensenyar-nos, perquè tothom vegi que, a diferència de la majoria dels països europeus, pràcticament tots, els a l'oest, excepte potser Itàlia i Grècia, aquí tenim un sistema que no protegeix gens el món artístic. I el món artístic no vull dir només actrius, actors, directors, sinó també tècnics, tota la gent que hi treballa. I jo crec que ara s'ha de fer, i les institucions fan el que poden per intentar tapar el forat, però que el que s'ha de pensar és que tinguem un sistema una mica equiparable, no dic igual, al francès, l'alemany, l'holandès, etc. El focus s'ha posat, ho va fer la Isabel Vidal l'altre dia en la presentació de la temporada, el Catalunya aixeca el teló, en el 2%. Això és... Jo crec que és important, és a dir, és important el tant per cent, és a dir, els diners que es dediquen o que s'han de dedicar a cultura, això és important. Però hi ha una cosa que és tan important com aquesta o més, és en què es gastaran aquests diners. És a dir, es poden posar molts diners en cultura o en el que sigui, però si no es gasten bé, això no solament haurà estat inútil, sinó que haurà fet que la gent pensi que gastar diners en cultura és absurd. Jo crec que el que és important és en què es gastaran aquests diners. Per exemple, jo en aquest moment no gastaria gaire res més, ni en totxo, ni en estructures, sinó en els continguts de les coses, amb el que hi ha d'haver sobre els escenaris, sobre els auditoris, etc. Sí, perquè és aquí on estan les famílies, els treballadors de la cultura, des de l'autoria, que és la part fonamental i que no sempre veu arribar al que es mereix, perquè sense ells i sense elles no tenim peces, no tenim històries, fins als aquests treballadors realitzadors, per exemple, que ara ens permetran, a temporada alta, viure des de casa, acomodar-nos, jo ja m'ho imagino, per veure en directe teatre a distància. Sens dubte serà trencar amb aquest antagonisme, que ho dic en la teva veu perquè em va agradar molt, l'enfocament que deies, Salvador, de com aquesta traspassar aquesta frontera ens porta justament al que sempre hem percebut com a contrari al teatre, el que és a distància, el que és digital, el que és virtual. És tota una aventura. És a dir, és una altra cosa, segurament serà un altre gènere, però en tot cas avui dia poca gent és capaç de posar una frontera clara entre el que és el teatre i el que és la dansa, el que és el teatre i el que és el circ, en alguns espectacles, o en d'altres el que és el teatre i és el cinema. La cosa essencial del teatre, jo crec, vaja, no sé, tampoc és que en tingui gaire, és que hi hagi la presencialitat. Per tant, aquí del que es tracta és de fer una cosa en què hi faltarà la presencialitat, però en què hi ha d'haver l'essència, que és l'explicar una història i explicar-la d'una manera que sigui interessant per a les persones. Apassionant el que fareu, tinc molta curiositat, i potser també aquests elements que creen aquest ambient de presencial, com pot ser el públic, els aplaudiments, tot això, també ho veurem des de casa? Alguna cosa. En alguns dels espectacles es podrà fer. Els espectacles en Zoom, que seran fets en directe per un actor o per una actriu, el primer ja la primera setmana, per exemple, que és sobre l'Orca, que és de l'Orca, doncs els espectacles en Zoom, quan acaba la funció, els 25 o 30 que ho poden veure, aplaudiran i podran estar parlant amb l'actor o amb l'actriu. En aquest cas, per exemple, amb l'Irene Escolar. Més endavant, amb amb en Benet, per exemple, que farà el Kafka, o amb l'Anna Alarcón, que farà la Psicosi, o amb en Soler, que farà un sofregit poètic de diversos poetes catalans. Aquí hi haurà aplaudiments i seran en directe i els podràs veure des de
casa i fer des de casa. I podrem aplaudir també, Salvador? Sí, això segur. En aquestes obres segur. En aquestes del Zoom sí, es podrà aplaudir també. Podràs so i aplaudiràs. Doncs estaré encantada i seguirem tots els espectacles possibles, les presentacions, però sobretot els espectacles. Jo ja m'hi he apuntat i convido al públic a informar-se'n a tota la temporada alta. A la vostra pàgina web trobaran la programació, les entrades, la diferenciació entre espectacle a distància i espectacle presencial. Tot està molt bé. Jo tinc la vostra web al davant ara mateix, i la web és temporada-alta.com. Aquí trobareu la programació. Hi ha alguna cosa que vulguis afegir, aprofitant aquesta trucada, que no és fàcil que ens trobem? Penso que fa 8 anys, des de la darrera, amb en Marco, amb en Lluís Marco. Ha passat... A veure, jo quan vulgueu. Sí. A veure, jo l'únic és això, que està bé parlar de teatre i no està sempre parlant només del Covid, donant per fet una cosa òbvia. I és que es tendeix, i nosaltres el que hem decidit, com de fet tots els teatres, és a fer-ho amb la màxima seguretat, tot i que quan es va obrir la venda, ara ja no, podien posar un 70%, nosaltres vam dir un 50% de cadires, però un sí o no, tothom separat. I així es farà, amb tots els gels i totes les precaucions hagudes i per haver. Per tant, és, com diu tothom, segur, i la nostra feina és intentar que el que hi hagi sobre l'escenari sigui prou interessant com perquè tothom hi vingui, i res més. Tinc la sensació i la impressió que ho aconseguireu, perquè realment de vegades és més fàcil quedar-se quiet que fer el que esteu fent, però clar, qui no s'arrisca no guanya tampoc, Sobretot el públic, que penso que necessita cultura, i el que em ve al cap, que la cultura és necessària i es necessita cultura per entendre-ho també, per tant és doblement necessària. Jo crec que sí, per entendre-ho i per viure un altre tros i tenir una altra dimensió. L'illa aquesta que diu l'espectacle inaugural. Julio Manrique, Ivan Benet, Cristina Genevat i Sergi Pompermayer, 3 autors i una autora, direcció de Julio Manrique, i el repartiment, a més de la Cristina i l'Ivan, Mireia Xalà, Xavier Ricarma Rodríguez i Andreu Tarbet. Bubetoia, la necessitat d'una illa evocant la necessitat de cultura, de teatre, obre la 29a edició del Festival Temporada Alta, amb propostes diverses. Per tant, hi haurà una mica de tot i per tothom, i sobretot aquesta descobriment que ja m'explicaràs quan acabi temporada alta, que has descobert d'aquest univers digital, i si li diem teatre audiovisual, teatre digital, o li canviem el nom. Exacte. Un plaer, que vagi molt bé, i ens trobem, sigui presencial o sigui a distància, ens trobem a temporada alta. Salvador Sunyer, director del festival Temporada Alta. Que vagi molt bé, bona sort. Moltes gràcies i ens irem veient al festival. Adéu-siau. Doncs fins aquí l'entrevista a Salvador Sunyer, director del Festival Temporada Alta, que ja està en marxa, la 29a edició, amb aquesta programació presencial i a distància. La primera, que manté l'esperit del festival pel que fa a la creació, al suport a l'autoria d'aquí, a la creació d'aquí, a la internacionalització, a els projectes socioeducatius, i la programació a distància, la principal novetat per explorar, ens deia el director del festival, nous formats de creació i exhibició que possiblement derivaran en un altre gènere, i també, sobretot, la voluntat de mantenir viu endavant un festival que va estar a punt d'aturar-se per la pandèmia. Ens ho explicava també Salvador Sunyer, però que per sort tira endavant amb totes les novetats que pots anar descobrint a la web del festival, temporada-alta.com. Estrella Fuertes, la clau de l'èxit.